La Polseta i la Manovella són dues germanes que viuen al bosc amb la seva mare. Que bé, ja ha arribat la mama. Ajuda la teva germana, sisplau. La Polseta està passant per l'adolescència i últimament no té gaires ganes de col·laborar en les tasques de la casa. Deixa'm dormir, va. Per culpa de la seva rebel·lia, la petita Manovella haurà de carregar amb totes les responsabilitats quan la seva mare es lesiona treballant. Un dia, mentre recull llenya pel bosc, descobrirà el fantàstic món de la fada de les estacions, la qual li ensenyarà les meravelles que ens ofereix la natura. Apa! Tres petites històries amb protagonistes decidides, valentes i perseverants sobre la importància de l'esforç i la constància per aconseguir el que ens proposem. Acompanyeu-me. La fada de les estacions. Estrena el 3 de desembre als cinemes.